Shalom, aquest tastet es titula Gratitud sí, autoindulgència no. Hi ha una línia aparentment fina entre la sensació, l'emoció de gratitud que va dirigida envers algú altre, sigui aquest algú altre una persona o el creador, i l'autoindulgència, que l'autoindulgència és una sensació de gratificació, no arriba a ser exactament gratitud, és gratificació envers a un mateix. Aquesta línia fina la marca si nosaltres tenim els trets emocionals rectificats o no, si tenim la part emocional corregida o no. Ara precisament ens trobem en les 3 setmanes, que les 3 setmanes és un període de reflexió, un període on hem de treballar els aspectes intel·lectuals de la nostra psique, i quan s'acabin aquestes 3 setmanes, que serà el Tisha B'Av, començaran les 7 setmanes de correcció dels aspectes emocionals, que serà des de Tisha B'Av fins a Rosh Hashanah. Durant aquestes 7 setmanes haurem de fer un treball equivalent o paral·lel a les 7 setmanes de la conta de l'Homer, i que haurem d'analitzar si nosaltres tenim tendència a caure en l'autosatisfacció, en l'autogratificació, o bé tenim la capacitat d'entrar en la gratitud, dirigida vers altres persones o vers el Creador. Així doncs, us faig aquesta reflexió, ara que estem a les 3 setmanes, perquè hi pensem i perquè intentem corregir si realment estem obrant incorrectament. Shalom.